Sabadell, al recinte de la Fira de Sabadell, un lloc immillorable pel nostre col·lectiu. Estem a la cocapital del Vallès Occidental, la nostra seu està a Terrassa, i l'actuació que tindrem d'aquí una estona és clavada pel lloc, una actuació de circ. Tenim uns ponts grues que volien penjar-hi alguna cosa i ho hem aconseguit. Després dels 25 anys ens plantejàvem un sopar més normal. No ho sabem fer. Crec que el sopar d'enguany ha sigut un èxit i el de l'any que ve també ho serà.